interpretarà Ave Maria de Xuga. Però el Jordi, quan no sé què apareix, perquè de moment estem ficats amb la tarda. Sí, un acudit, no. Bueno, benvinguts tots. És que aquest és una de vos ara. Sí. Doncs bé, Ave Maria de Schubert, perquè el Jordi aquest tema el agrada moltíssim, i després les veus de l'Ateneu, que estic convençuda que també us agradaran, perquè hi ha temes molt... Hi ha temes que estan molt bé, i estic convençuda que us agradaran. Ara, doncs, no res, Jordi Català amb Ave Maria de Schubert. S'està preparant i tot seguit vindrà aquí amb tots nosaltres. Moltíssimes gràcies. Thank you.
Tarragó, Tarragó, ets una eterna primavera, fresca i florida, com un moment farcit d'esport.